de la banda de Riudon i sóc de l'ANC, pagesos per la República. Quería un motiu perquè el motiu pel que hem decidit, creiem que és prou important, tenim la Carme Forcadell, en aquest cas, aquí veig a la Trià, injustament tancada a la presó, i doncs com a pagesos podríem fer un acte de suport als trens públics, en aquest cas, que ha fet la Carme Forcadell. Bueno, abans de començar tot el tema d'acollides, perquè de la banda que baixem nosaltres de Rodon, sí que és veritat que tenim aquella banda i tenim que fer les fruites i tenir una fruita no d'arte. Estava complicat, no baixar tanta gent, però que és de la banda de Valls, del Camp i tot això, doncs ara, com s'ha dit, estan a punt de baixar 100 tractors i d'allà baixa molta gent. Sí que és veritat que també que és molt difícil lligar que en tot el sector pagès trobar una data que li vagi bé, no? Perquè quan s'estan collit en un puesto, doncs un altre es fa una altra feina. I per això es va decidir fer-ho avui, aquest dia, abans de començar tot el que era el tema de la barena, doncs de la barena abans de començar el tema de la recollida de la llana Omella, això es va decidir fer-ho. Inicialment ho volia fer en cap de setmana, el que passa és que aquí a la presó en cap de setmana no ens donaven permís, perquè aquí els caps de setmana ho hem creat d'altres que van a fer una altra cosa, es veu que aquí a l'aparcament no sé cap, ens van dir de dilluns a dijous i prou, no hi havia més dies per poder-ho fer. Van tindre que canviar el dia i per això s'ha triat de fer. Però bé, creiem que la valoració es farà acabat, però creiem que podem estar força contents de tots els tractors que hi haurà i de tota la gent que hi haurà siguent un acte que es fa així entre setmanes. Teniu pensat crear aquesta acció a altres pregons catalanes, també? Això ho hauran de valorar la gent de l'ANC, de Pagesos per la República, que hi hagi pel territori. Nosaltres des d'aquí no ho podem dir, això ho han de dir ells, però en principi creiem que si s'ha començat per fer aquesta iniciativa aquí, suposo que seria una bona iniciativa per anar a la fent amb altres costos. Perfecte, molt bé, gràcies. Ja no cal. I el... Anava a ficar el micro perquè el sentim, sí? Bones. Per qui vulgui samarreta a l'any de setembre, també en tenim.
és com un xiprer d'arrels profundes. Recordarem els que han marxat i ens unirem en el seu cant com una veu al llarg del segle. Si som petits entre titans farem que compti cada pas, ja no viurem en l'enyorança de les ferides. Ya valió.
Dos, tres, quatre, cinc coses. Una, primera, doneu-vos tots l'enhorabona per la feina que estem fent tots avui aquí, que convenia fer-la i n'haurem de fer més, i farem els que facin falta. En nom de Pagesos per la República, aquesta república tirarà endavant, pesi en qui li pesi. Hem comptat que tenim més de 200 tractors que han fet cap aquí, més els que s'han quedat al carrer, més que els que han hagut de marxar, que no han pogut entrar. Moltes gràcies a tots. Tenim més de 200 vehicles. Una altra cosa, en nom de l'ANC i d'Òmnium i de qui ha organitzat aquest esplèndid esmorzar, felicitar-los i cap de l'oblit. Felicitar-los perquè hem fet la multiplicació dels pans i els peixos, perquè només teníem menjar per 200 persones, n'havien comprat més i han donat menjar a no sé quanta gent. O sigui que doneu-li les gràcies perquè fan miracles aquesta gent. Sisplau, fiqueu-se a la banda d'allà, sisplau. Va, que anirem més bé, que els cotxes han de passar, que no tinguem... Una altra cosa, quan tornem amb els tractors, intentem tornar tots junts per allà on hem vingut. Sobretot, anirem sense la cobertura dels Mossos aquest cop, però a poc, xino-xano i cap a casa, amb tranquil·litat, sense presses. Per part nostra, poca cosa més. Ara tindrem dues cartes que llegiran del Carme Forcadell. Espero que ens estigui sentint des d'aquí dins tancada, que aviat sortirà i que farem el que faci falta perquè pugui sortir. I després ens acabarà un parlament a l'historiador i company d'Antoni de Baldà. Res més. Hola, bon dia. El dia 20 de juliol van traslladar a la presidenta Carme Forcadell aquí a la presó de Mas d'Enric. Al matí la gent va vindre a rebre-la, es va fer una cadena humana i a la tarda es va fer un acte. D'aquest dia vam fer una carta en la qual li vam introduir fotografies i li vam enviar a la Carme perquè ella sapigués el que estava passant aquí fora de la presó. Ahir vam rebre resposta de la seva carta, de la carta que li vam enviar, i ara us la llegirem. La Carme... La Carme ens diu: gràcies, gràcies, gràcies per les magnífiques fotos que m'heu fet arribar. Me les guardaré. Aquestes noietes que ploren darrere la pancarta són la meva germana i la meva neboda, la seva filla. Sí, vaig veure els llaços, vaig sentir els crits i sobretot vaig veure la cadena humana que em vau fer per rebre. Jo us saludava i picava el vidre, però no em podíeu veure. Us estic molt, molt agraïda. També, des de la meva cel·la, vaig sentir una remor que m'arribava de l'acte que vau fer a fora de la presó. Ara, gràcies a les fotos que m'heu fet arribar, me'n puc fer una idea. Sé que no pareu i sé que la gent està enfadada per l'espectacle del Parlament. Jo també ho estic i així els ho vaig dir. Estic convençuda que el nostre judici serà el mirall que reflectirà les injustícies dels tribunals espanyols i cada injustícia ens enforteix com a ciutadanes i com a poble. Aquesta convicció m'ajuda a suportar la presó i espero fer-ho amb la dignitat, perquè la vostra dignitat és la meva.
Una immensa abraçada, presó de Mas d'Enric, cel·la 28, 133 dies. Carme Forcadell. Bon dia a tothom, pageses i pagesos i fills de pagesos catalans, ciutadans en general, se us saluda. Sabeu prou bé que massa vegades hem hagut de sortir i anar on ha convingut en defensa de la subsistència com a sector. Hem anat al Parlament Europeu, a l'Espanyol, al Català, sempre amb la força de la raó, a parlar i defensar els nostres drets, sovint només parcialment escoltats. No hem dominat el DOC, el Diari Oficial de la Generalitat, ni el BOE, aquests darrers anys de govern, en allò que diem democràcia, i així ens ha anat. La pagesia sempre ha defensat i lluitat el sector de les causes justes, sempre ha reivindicat drets civils i polítics. Per això avui som aquí. I som aquí davant de la presó de Mas Enric, com a estament social, com a pagesos i pageses, per denunciar que no acceptem l'empresonament indiscriminat dels nostres representants, en aquest cas de la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, que cal no oblidar-ho, és la segona autoritat del país. Venim perquè no acceptem les imposicions, perquè com a part del poble vam demanar votar i no se'ls autoritzar. I encara que vam votar com vam poder, no s'accepta el que vam manifestar i a damunt se'ns està castigant. Té un paral·lelisme amb el que va dir el feixista Serrano Súñer, el cunyat de Franco, acabada la guerra, al dir que la justícia es va fer al revés. Els que s'havien aixecat contra la república serien els botxins que castigaren els que la defensaren. Així doncs, venim perquè l'alliberament dels presos polítics és una causa justa i és per això que els pagesos, com a part del poble, li donem suport moral, ètic i físic. Físic estem ara aquí. Mireu, com a historiador he de dir sempre algunes coses, perquè si no, els que em coneixen dirien que no sóc jo. La història ensenya masses coses sobre la repressió a la que estem abocats. Dos exemples serveixen per il·lustrar-ho. Un ensenya que el sector de pagesos va ser un dels grans perjudicats a allunyar 1934, certament, allunyat. Demostratiu que els pagesos van estar al costat del president Companys, patint les ires del govern central en forma de judicis i presó, i es va solucionar parcialment quan van venir unes eleccions al febrer de l'any 36. Que llavors es van obrir les presons i van sortir els que tocaven. Un segon, més recent, és que quan es va vendre el període de la transició com a model, avui totalment qüestionat, la pagesia va ser el sector que més tard va poder arribar a la democràcia. Estant el govern central, entestat, perdó, el govern central en la pervivència i manteniment de les cambres agrícoles. De fet, no volien la llibertat sindical dels pagesos, quedà demostrat que fins a meitat dels 80 la pagesia no va poder votar els seus legítims representants. Això porta a dia d'avui que assistim astorats a una barreja dictatorial hereva de la repressió indicada. Sí, amic, sí. S'ha de mirar una mica enrere i s'ha de mirar el 39, perquè hi ha dues coses que la historiografia ensenya i que les estem veient i que veurem com se solucionen. El 39 hi va haver per partida doble dues repressions. Una la coneixeu tots, els judicis de guerra, ara també hi seran. Aquests judicis de guerra van ser militars, van ser del tot manipulats, sense garanties processals. Curiosament, ara també seran judicis polítics, per molt que diguin.
amb un rerefons d'una justícia que volen fer veure que és imparcial, i sabem que no n'és. I per l'altre, un fenomen que també es va donar a partir del 39 i que no se n'ha parlat gaire, i és que es va incoar un tribunal de responsabilitats polítiques encarregats de sancionar econòmicament els perdedors de la guerra. Hi ha molta gent que probablement ni vosaltres ho sabeu, que els vostres avantpassats van haver de pagar a partir del 39, sobretot fins al 45. Diners. No s'han hagut de pagar diners ara ja per treure i per tenir llibertats condicionals, etc, etc, i tot el que vindrà. Per tant, tenim paral·lelismes que algunes vegades alguns ho poden veure. Amb costos i espolis semblants, com el que ara ha practicat els tribunals, com sabem, a persones que van anar davant del moviment ciutadà que ja s'han hagut de pagar. Ara ja s'han hagut de pagar i esperem. Això ens fa dir que cal estar atents i dir ben alt que no anem bé. Rememorant les famoses paraules de Tarradellas, que aquestes sí que tots les sabeu, ja sóc aquí, la pagesia de Tarragona ja és aquí. Els murs, per alts i tancats amb pany i forrellats, són per enderrocar-los. Guanyarem segur. La presó de Mas Enric, on som ara, no es va fer per tancar la presidenta del Parlament. A més, ens hem convertit en carcellers i tot. Ara, a més, som carcellers. Com sigui que acceptem i volem viure en democràcia, volem decidir nosaltres. I diem ben alt que no acceptem les decisions que s'atorguen persones lluny d'aquí. La pagesia està amb el govern, amb el que sigui. I totes les manifestes discrepàncies que hem tingut i que tindrem amb els governs, vam demanar votar. La pagesia també va demanar votar. No volem esperar que vinguin eleccions, que potser mig arreglaran el desgavell de presó incondicional i després definitiva en què els partits unionistes s'han enredat. No podem esperar aquestes eleccions. No s'hauria d'esperar. El govern republicà que diuen defensar els partits que ens representen i que guien i que encarrilen el panorama català, cal que escoltin i actuïn en conseqüència. Les paraules, amics, com tots sabeu, se les emporta el vent. Els pagesos som hereus de dues organitzacions, algunes vegades s'ha dit només d'una, de la Unió de Rabassaires, i de l'anarcosindicalisme moderat anomenat trentisme. Volem que les paraules que diem i sentim se les facin seves el que ens representen. I per això no defallirem. La pagesia i el poble vindrem aquí i on sigui les vegades que faci falta, un cop darrere l'altre. I acabo. I per això demanem, per dignitat democràtica, per dignitat, perquè el que ens han arrabassat és la dignitat, llibertat, i demanem també justícia. I demanem també república. I amb un crit unànim diem: Carme, presidente, i presos al carrer hi ha. Fora! Fora! Jo no sóc qui he de tancar l'acte, però si no ve ningú, David, Coll, Jean Comparis, podríem cantar, no que sigui? Ah, falta una cosa, em diuen? Perdoneu. Tenim una carta, un escrit, que dirigeix la Meritxell Serret, tots sabeu qui és, a la Carme Forcadell. Si voleu, la llegim. Disculpeu, és que la tenim al mòbil perquè ens acaba d'arribar. Benvolguda amiga, t'escric aquesta carta quan ja fa masses dies que anem acumulant creus al calendari per a comptar el temps que fa que estan empresonades persones de pau com el Jordis, l'Oriol, el Quim,
tu i la Dolors, i en Josep, el Rull, el Jordi. De la mateixa manera que compto els dies que fa que sóc a l'exili amb la Cara, el Toni, el Carles i el Lluís, i el temps que hi porten l'Anna i la Marta. A cada creu que se m'entelen els ulls i em passen pel cap imatges de records en cadascuna d'elles. Però malgrat tot, no em venç la impotència ni la frustració. Perquè en el fons sé perquè hi som i que hem de continuar per a defensar la llibertat. I més quan penso que nosaltres som la part que es veu de l'iceberg. I que hi ha moltes més persones que estan patint repressió contra els seus drets fonamentals. Estaràs d'acord amb mi que la llibertat és no ser esclau, ni estar pres, ni subjugat, però també és estimar a qui vols estimar. És poder pensar, opinar i expressar-se d'acord amb les pròpies conviccions i, sobretot, llibertat és tenir la capacitat d'escollir. En llibertat, una persona es pot desenvolupar plenament, individualment i col·lectivament. Per això, llibertat és alhora respectar la capacitat d'escollir dels altres. És practicar la llibertat d'expressió i d'opinió que respecta dels altres. Mai serà llibertat menys tenir una persona ni privar-la de la seva capacitat d'escollir i de desenvolupar-se. Tampoc la confrontació ni l'enrocament en plantejaments ni voler silenciar l'altre fa ciutadanes i ciutadans lliures. Estimada, davant aquells que posen en perill i volen desmantellar la nostra llibertat individual i col·lectiva, hem de reaccionar plegades, perquè és el nostre bé més preuat i l'hem de preservar. No podem deixar que la destrueixin i la traeixin amb falses idees ni jocs de paraules. Cal que siguem valentes i que tinguem el coratge d'agafar de la mà a qui no pensa com tu o com jo, per treballar conjuntament, per desmuntar les falses idees de qui vol retallar la llibertat comuna, de qui no vol respectar els drets ni les capacitats d'escollir dels altres. Et demano, amiga meva, que facis el pas, perquè les dones hem de ser protagonistes en aquesta lluita que ens faci a tothom més lliure. Amb la força... Aps. Estic convençuda que tenim la valentia i el coratge que ens ha donat tant temps de lluita per la igualtat i que traspua amb la nostra sororitat, apuntalant les fermes conviccions democràtiques i els profuns valors de la pau, la generositat, l'enteniment mutu i el respecte i la confiança cap a l'altre. Ambdues sabem que tot el que estem vivint des del 20 de setembre està tenint un impacte molt gran en la major part de la ciutadania. Sobretot la violència policial de l'1 d'octubre i la impunitat de les agressions contra els drets fonamentals. Per això, més que mai, ens hem de cuidar les unes de les altres. Saps tan bé com jo que aquests sentiments i actituds no ajuden a construir, no ens permeten créixer. I com bé diu en Lluís Llach a la seva cançó, cal que neixin flors a cada instant. Per això, entre totes hem de fer que la nostra societat creixi amb més respecte, més confiança, més amor i més felicitat. És l'única manera que assolirem un país millor. Una república de tothom i per a tothom, amb ciutadanes i ciutadans lliures, perquè no oblidem que aquesta és la fita, no l'oblidem.
sempre ho ha estat i no ens cansarem de dir-ho ni de perseguir-ho. Rep una força abraçada de qui t'estima, Meritxell Serret. Comencem? Sí, sí. Qui arrenca? Dóna la nota, va. Cunya triomfant. Thank you.
que recordo, sí. Ara fa dies que no us veiem.